Xbox. 21. 5. 21. He dit 5. Ah, 5. La mama ha dit 5. Fill, no facis cas a la teva mare. És meu i sé quan fa, eh? Escolta, i a tu què et passa? Que no estàs bé, filla? No ho sé, noto com papallones a l'estómac. Segur? Papallones o cucs? Ah, ja, doncs no eren cucs, no? Tu ens has d'explicar alguna cosa, eh? Perfecte! A jugar! Sóc jo! Estàs preocupada perquè un dia et vaig comentar que m'agradaria molt sortir al carrer vestit de dona. Has de ser sempre el centre d'atenció. És el moment de la teva germana. Ah, ets tu. Tens problemes de cor. Estàs preocupada perquè els metges van dir que no viuries més de 18 anys. Reina, vam dir que esperaríem a dir-li fins que fos major d'edat, eh? Estàs enamorada. Tens nòvio. Oh, que bonic, que tendre. La nena ha trobat nòvio. Segur que deu ser algun nen de l'escola. I com és? És alt? És ros? És moreno? Té unes dents blanquíssimes. És un nen que vol ser dentista? No, home, no. És una dentadura postissa. Porta dents de mentida? Li agrada jugar al golf amb el seu pare. Oh, i li van trencar les dents. Per això porta dentadura. El vas conèixer a l'autobús, el 81, el que porta al centre. No, 81 anys. T'has enamorat d'un home de 81 anys. Sí, correcte. Però, com coi t'has pogut enamorar d'un vell de 81 anys, criatura? Avi, no és un vell qualsevol. És en Pol, el teu amic. El meu amic Pol? I ell ja ho sap, que te n'has enamorat? No, encara no li he dit, però em vull casar amb ell. Et prohibeixo rotundament que vegis en Pol. Sí, i a més no té diners. Ni propietats. I bé, després hi ha això dels 81 anys... Massa tard, família. Hola a tothom! M'encanta! És tan sexy quan fa això!